Al ple de març ens vam abstenir la modificació de crèdit de 12 milions d'euros. Reiterem el nostre compromís amb les mesures que s'han hagut de prendre i que s'han de continuar executant per poder pal·liar els efectes de la pandèmia. I també entenem i compartim les partides que són sobrevingudes, però considerem que en aquesta modificació n'hi ha moltes que s'haurien d'haver incorporat al pressupost. Per una altra banda, actualment les dades ens demostren que la contaminació atmosfèrica és un dels elements que més afecten a la salut. Per això vam presentar una moció per millorar la xarxa de vigilància metropolitana de la contaminació atmosfèrica. Amb aquesta moció estem parlant del dret a tenir com a mínim una qualitat de l'aire d'acord amb els paràmetres que estableix la normativa europea i elaborar i aplicar un pla de qualitat de l'aire de l'àrea metropolitana de Barcelona. Lamentablement, aquesta moció no es va aprovar. El Partit Socialista va votar en contra, al·legant que fins que no hi hagi un govern constituït no li troben sentit aprovar mocions que instin a la Generalitat. Independentment de quan tinguem govern, aquesta és una actuació més que necessària per garantir una millora de les condicions ambientals i de salut per a la ciutadania. També vam presentar una moció a favor del ple reconeixement dels drets de les persones trans i en suport d'una llei trans estatal. Disposar d'una llei trans estatal que reconegui i garanteixi els drets de les persones trans de manera integral i efectiva no és només necessari, sinó que també és urgent. Vam acabar retirant la moció, perquè Comuns va presentar una esmena a la totalitat que demanava la igualtat de drets però no defensava una llei trans estatal, i perquè el Partit Socialista va presentar esmenes desvirtuant completament la moció i negant la realitat que pateixen les persones trans. També vam compartir la gravetat de la situació en l'àmbit de la salut mental i vam sumar-nos a la moció contra el maltractament animal.